El Teo és un d'aquells personatges que ha format part de la biblioteca de la meva mare i que després em va passar a mi, i estic segura que si no l'hagués llegit de petita no seria la lectora que sóc avui en dia. El Teo serveix per explicar d'una forma molt senzilla coses que els hi poden passar als nens, d'una forma amb molts dibuixos que els hi sigui molt planer. Jo recordo llegir molts Teos quan era petit, a casa recordo que n'hi havia un munt, també a casa de tots els meus amics, realment era un fenomen, llavors sorprèn molt la primera vegada que la teva filla, 25 anys després, tria també un Teo. El Teo per mi és un encert que les Violeta de no podien imaginar-s'ho fa 40 anys. És una icona, aquest cabell pèl roig, aquest jersei ratllat, aquest pantaló també panotxe, i sempre, el millor del Teo, és que ha envellit molt bé, sempre jove. M'agrada el Teo. Tinc molts records a la meva vida, però potser el millor és com explicava contes a la meva filla. Me'n recordo que tenia tots els llibres del Teo a sobre el llit i em deia, avui aquest. Era encantador. Més que un record, era un moment màgic i en confiança us diré que m'encantaria repetir-ho amb els meus nens.